aigües estan més o menys brutes i desgraciadament és bastant sovint, doncs anar-te'n a les aigües, en dèiem anar a aigua blava, una expressió patinalla. Anàvem a aigua blava. Fa 50 anys, el primer any vam fer el campionat d'Espanya i aquest any, amb motiu del 50enari que es complirà ara, hem fet el campionat d'Europa en aquest club tan humil, però molt esportiu. Nosaltres des de molt petits, els meus germans i jo, el pare es portava a patir. Per nosaltres era una festa, nosaltres passàvem tots els estius aquí, els estius d'aquell temps, que eren 3 mesos, no?, de Sant Joan a... Home, durant molts anys vam tenir capicues, perquè el demanàvem. Sí, el demanàvem, s'esperàvem. Mira, d'aquí 3 mesos potser serà capicues, s'esperàvem. I n'hem tingut molts. Quin número era? El primer era el 393. Després vam tenir el 959, el 1661, el 2552, i ara ja en tinc un que no ho és, però esclar, jo en l'entorn patinari soc el capicua. I ara, que aquest ximple ha agafat l'afició, aquest m'estira ara. Aquest és el que em fa viure la segona joventut, perquè aquest és el que em diu per què no anem a tal lloc, per què no anem aquí al Campionat d'Espanya. El Campionat d'Espanya, per exemple, aquest any hi vaig anar, perquè ell el volia fer amb júnior, però aquella setmana jo treballava, a mi m'anava fatal. Però el tio anava pipant, al final, bueno, vaig demanar festa a la feina i cap a les 9 al Campionat d'Espanya. I cap a Lloret a fer la Copa Espanya, també a Lloret al setembre, no hi hauria anat, ja estava tip de carregar patins jo. Perquè ell realment ha agafat molta afició, molts anys. Però hi vau participar tots dos, eh? En la categoria ell amb júnior i amb el sènior. Sí, esclar, no faig... Clar, si hi vaig... A jugar a futbol o no? Futbol, però... Què és el que et mou més? No. Aquest jugava a futbol de petit, allò l'activitat extraescolar o dels caps de setmana era futbol, però ja fa que ben bé 3 o 4 anys que va decidir, van triar, no pot ser, les dues coses, els caps de setmana no hi ha temps per tot i va decidir navegar. I de fet ara fa vela, fa patir l'Oriol, però ja fa bastants més anys que fa vela. Abans de tenir l'oportunitat de navegar en júnior ja feia Optimist i després vas estar, bueno, jo què sé, a Barcelona amb els raqueros i amb els picos. La regata té, l'emoció, la lluita, el superar-se, és que és molt bonic. Però és extraordinari. No sou dos, no sou tu i el petit. Tu ets petit. És com si fossis una... Estàs integrat. És com si fossis una extremitat seva, no? Bueno, el pare aquí a Sant Pol sí que navegava, però quan anava cada dia al club no navegava cada dia, tenia el petit ja no navegava. No era un boig com nosaltres. Li va agradar molt, però no va arribar a... Hem superat el pare, segurament. Amb les poques coses hem pogut superar el pare. El pare era un enamorat, no suportava un peix dins d'una peixera.